Soc la Susana Pedrosa, treballo a l'Institut de la Bisbal com a professora de Física i Química. Soc la Nuri Casanyes, treballo a l'Institut de la Bisbal com a professora de català i soc membre de l'equip directiu. Jo soc la Laura Romero, soc tècnica del Museu d'Arqueologia de Catalunya a Ullastret i col·laboro amb elles en aquest projecte. Ens vam acollir en aquest projecte una mica vinculats en el problema d'espoli i de pintades que, amb grafiti que patim al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Llavors, des d'aquesta institució ens vam adreçar a l'Institut de la Bisbal per tal de que poguéssim col·laborar de forma conjunta en aquest Erasmus Plus per acollir-nos i poder explicar doncs, en els estudiants com combatre aquest problema. L'Institut de la Bisbal ens hi vam acollir perquè el Museu Arqueològic d'Ullastret és molt a prop de la Bisbal. Ja col·laborem, ja hem treballat plegades altres vegades. A més, som un institut molt gran. Oferim totes les modalitats de batxillerat, a més de cicles formatius, i vam pensar que ens era fàcil crear material per poder portar a la pràctica l'espoli i sensibilitzar els alumnes de l'espoli que es pateix. I nosaltres en aquest projecte el que volem aconseguir és conscienciar els joves dels béns culturals, de què és la nostra història, de que els han de respectar, cuidar, i a partir d'aquí a veure si també la resta de societat doncs, podem anar doncs, conscienciar i participar en tot plegat.